Bon dia i sigueu molt benvinguts a l'acte de lliurament de la primera convocatòria dels Premis UB Santander al millor treball de recerca de batxillerat. Sigueu molt benvinguts també a la Universitat de Barcelona, que amb aquests premis i com a institució de referència que som en l'educació superior, volem reconèixer el vostre esforç. L'esforç en l'aprenentatge i la recerca dels avui encara estudiants de batxillerat i esperem que aviat estudiants universitaris. Per això, des d'aquí, des d'aquest paraninf de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, on haguéssim volgut trobar-nos en una cerimònia solemne, vull donar el meu reconeixement com a rector d'aquesta universitat als més de 500 estudiants que heu presentat el vostre treball a aquests premis. Malauradament, però, les circumstàncies fan que ho hagi de fer virtualment i que per la pròpia naturalesa dels premis, només 79 de vosaltres sigueu avui presentats com a guanyadors en alguna de les 16 modalitats dels premis, una per cadascuna de les 16 facultats que integren la nostra universitat. No vull acabar sense agrair a tots els participants, als membres dels tribunals i a totes les persones que heu gestionat aquests premis en circumstàncies adverses i donar la meva sincera enhorabona als guanyadors i als seus tutors. Benvolgudes i benvolguts. Em plau compartir una estona amb vosaltres per parlar-ne d'aquesta primera edició dels Premis als millors treballs de recerca UB Santander. En primer lloc, dir-vos que aquesta iniciativa ha permès a la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona conèixer alguns interessos de les futures generacions de professionals de l'àmbit psicològic i, per suposat, de les persones motivades en la recerca psicològica. En segon, mencionar que la comissió ha estat formada per la doctora Maribel Peró, la doctora Rita Bergel i el doctor Matías Kael, als que agraeixo la seva participació. De fet, malgrat la seva experiència en recerca, no ho han tingut gens fàcil per determinar els treballs premiats. Quina ha estat la raó, o millor dit, quines han estat les raons? Primer, la qualitat dels treballs presentats ha estat molt elevada. En segon punt, la vinculació amb la psicologia ha estat ben notablement justificada. Tercer, s'aborden temàtiques d'apreciable interès per la recerca psicològica i fins i tot en la pràctica psicològica. I per últim, els treballs de recerca presentats segueixen rigorosos estàndards científics i tècnics. En tercer, destacar que som una facultat amb un important reconeixement en l'àmbit de la recerca, que és molt diversa en el nostre centre, ja sigui aquesta experimental o no experimental. Però també considerem fonamental la formació de professionals de la psicologia, tant en el grau com al postgrau. Per finalitzar, només dir-vos que us hi esperem. A continuació, passem a conèixer els guanyadors de l'edició d'enguany dels Premis al millor treball de recerca UB Santander en la modalitat de psicologia. Hola, soc Alicia Fernández, tinc 18 anys i vinc de l'Institut Barcelona Congrés. Per què vaig decidir presentar el meu treball de recerca? Penso que és una molt bona manera de tenir en compte el treball dels estudiants. Totes les hores que invertim a l'institut no són només per acontentar els nostres pares, sinó per sentir-nos satisfetes al veure els resultats que hem obtingut. El meu treball de recerca aborda el tema de la personalitat dels bàsons univitalins. Jo tenia al meu cap que cada persona tenia la seva pròpia personalitat, però no tenia en compte els bàsons univitalins. I és que aquests tenen exactament el mateix mapa genètic, per tant la personalitat havia de ser la mateixa, no? Doncs aquest ha sigut el tema tractat en el meu treball. Ha sigut un curs de molta feina i per aquest motiu volia agrair-li a la meva tutora de recerca, Maria Lluïsa de Llebre, tota la seva implicació, que no ha estat poca, i ja que estic, gràcies a amics i família per suportar-me cada vegada, que demana ajuda per contactar amb bàsons univitalins. Moltíssimes gràcies, de veritat. Hola, soc la Cristina Pardo i la meva companya és la Mònica Huerta. El nostre treball de recerca tracta sobre la procrastinació. Som de l'Institut Jaume Viladors de Sabadell i el nostre tutor és el Xavier Ledesma.
El tema del nostre treball de recerca és la procrastinació. La procrastinació és una conducta que consisteix en deixar per més endavant tasques que són importants i s'han de fer. Una de les motivacions que nosaltres vam tenir a l'hora d'escollir aquest tema pel treball va ser el fet de la pròpia experiència amb aquesta conducta, sobretot a l'àmbit estudiantil. Hola, em dic Karina Paz Ilieva, tinc 18 anys i he optat per presentar el meu treball de recerca a aquest concurs perquè em sembla una gran oportunitat per donar a conèixer un estudi molt aprofundit que amb un enfoc original i innovador no s'acostuma a tractar gaire i pot ser de gran interès. Com ja ens diu el seu títol, investiga si l'estudi d'un instrument té relació amb la creativitat. He buscat la resposta a aquesta pregunta avaluant amb un test la creativitat d'expressió figurada d'uns alumnes que estudien música i dansa en un centre artístic. També he aprofitat per fer una comparativa entre instrumentistes i ballarins per tal de contextualitzar i diferenciar l'estudi d'un instrument de la gent que també utilitza la música en la seva formació. Estudio a l'Institut d'Escola Artístic Oriol Martorell i la meva tutora ha estat la Mireia Martín, a la qual vull agrair per tot el que ha fet i per la gran confiança que ha dipositat en mi. També vull donar les gràcies a la meva tutora d'instrument, la Marina Mazón, pel suport incondicional. I finalment, agrair a totes les persones que han estat involucrades en el procés de confecció del meu treball. Bon dia, el meu nom és Val Piqué i Méndez. Soc una alumna de segon de batxillerat del Centre Educatiu Escola Joan Pelegrí del barri de Sants de Barcelona. Vinc a presentar el meu treball La tentació d'ésser, que és una recerca transversal entorn tot el tema del suïcidi. La meva motivació personal per presentar aquest treball fou el fet de que, a base d'una experiència viscuda, poguéssim obrir un debat com a societat i adonar-nos del paper preventiu que cadascun de nosaltres té davant d'aquest fenomen. La meva intenció és informar sobre el tema, així com investigar les causes científiques que hi ha darrere d'ell. En primer lloc, voldria agrair a la Universitat de Barcelona per donar-me aquesta oportunitat, així com totes les persones que m'han acompanyat en aquest treball i que l'han fet possible, les meves tutores i totes les persones que en uns dels temps més difícils no m'han deixat mai de banda. Hola, sóc el Raül Campos i el meu treball tracta sobre l'alexitímia, que és un concepte que reuneix aquelles persones que tenen dificultats a l'hora de sentir o expressar les seves emocions. I va ser un dia així llegint que vaig trobar aquest concepte que és relativament nou i a més com que vull ser músic i estudio a l'Oriol Martorell, que és un centre integrat amb música i dansa, vaig voler veure aviam si les persones que estaven en més contacte amb la música eren menys propenses a patir alexitímia. I bé, bàsicament el meu treball tracta sobre un estudi profund del concepte i a més vaig voler fer una anàlisi estadística per veure quina població era més alexitímica. Per últim, donar moltes gràcies a la meva tutora, a Mireia Martín, que des d'un primer moment es va engrescar molt amb el treball, igual o fins i tot més que jo, i em va ajudar molt a portar una anàlisi de dades molt profund. Per concloure aquest acte de lliurament dels Premis UB Santander als millors treballs de recerca de batxillerat, vull agrair la vostra participació, la de tants estudiants de batxillerat que heu decidit prendre-hi part. I també vull encoratjar la tasca educativa dels tutors, mai prou valorada, però que nosaltres no ens cansarem de reconèixer. El meu agraïment també a tots els que heu fet possible aquest acte i als que l'heu seguit des de la distància. Enhorabona a tots els premiats. A vosaltres i a tots els que heu participat en aquest acte us desitgem molts èxits i ens agradaria ajudar-vos a aconseguir-los, que volguéssiu viure aquests èxits com a estudiants de la Universitat de Barcelona. Si és el cas, esperem retrobar-vos al setembre, a l'inici de curs, en aquesta casa que volem que sigui la vostra.